A mí es que me gusta llevarlo un poquito más apretado, pero no, está bien. Me apretaron, pero ya me Mario. Darle, decirlo, tío.
Fallers i falleres, bona 200 cors bategant d'emoció a l'arribar als peus de la nostra merenda. El sentiment d'estar al carrer de Micalet. Este entorn de Joan d'Aguilera. Ha habido genérica, pero ha habido personal, ¿eh? Pero al mateix temps d'alegria. Perquè estan orgullosos del que porten darrere. La canastilla de flors és una meravella. Però encara més és la seua fallera major. Sa dona que reina Joan d'Aguilera. Sa dona plena de sentiment i que no pot passar al seu peu de les anys enllerides, demostrant la seva felicitat i el seu amor a la mare de Déu desamparat. L'assistent Mare de Déu, a Laura Lozano Domínguez, Maria Mochor, de Joan d'Aguiló, l'Ampar Aguilar. ¡Buah! Pesa un huevo, ¿eh? Aquí llegaba hasta aquí el último puerto. Ahí llega hasta aquí. Hay que subirla arriba, ¿eh? ¿Dónde? Arriba, arriba. Avant la coalició de Barón de Patrais Cuenca, mossèn Fenollar. Hay que subirla arriba, ¿eh? ¿Dónde? Arriba, arriba. Avant la coalició de Barón de Patrais Cuenca, mossèn Fenollar.